per la Diputació de Barcelona aquest certificat de responsabilitat social és important. És un fet que del nostre treball, de la rigorositat de la nostra feina, en pugui sortir doncs, un retorn social i, per tant, un retorn a la societat. I per nosaltres pensem que poder disposar d'aquest lliurament del certificat és un primer pas per mostrar a la ciutadania que treballem, com dèiem, amb rigorositat i amb excel·lència, pensant sempre en doncs, el benestar de les persones, pensant sempre en el retorn que la nostra feina produeix a les persones i a la millora i com contribuïm a la millora d'aquesta societat que avui dia és una societat complexa. Sabem que els moments que vivim no són senzills, són moments de complexitat, però precisament perquè els que treballem i gestionem l'administració pública fa molts anys que estem acostumats a gestionar la complexitat i a poder trobar solucions o les millors solucions a través d'aquesta complexitat, sabem que és necessari aplicar el rigor en els procediments, aplicar l'objectivitat en la resolució d'aquests procediments i sobretot disposar, en definitiva, de totes aquelles eines i instruments que ens permetin doncs, arribar als millors acords o les millors solucions. La Diputació de Barcelona ha assumit la responsabilitat social corporativa com una estratègia central del mandat de caràcter interdepartamental. Això fa que tots els departaments de la Diputació hi estiguem implicats i avui doncs, estem presents i agraïts de rebre aquest certificat. Sense res més a introduir, passo la paraula al senyor Carlos Esteban. Endavant. Molt bé, gràcies. Molt bé. Senyora presidenta, senyores i senyors, bon dia. Això jo és que soc més petit i bon dia. Moltes gràcies per la invitació a aquest acte en què lliurarem a la Diputació de Barcelona el certificat de gestió de responsabilitat social i CUNET SR10. Com a president d'Enor i com a barceloní, és una satisfacció reconèixer la tasca duta a terme per aquesta institució en un camp que la societat demanda cada vegada més. Acció a les administracions i també a les empreses. Avui la Diputació demostra que és una institució sensible a aquesta demanda amb un compromís a llarg termini perquè ha escollit un abordatge sistemàtic, tot seguit un referencial internacional. El certificat que lliurem reconeix que la Diputació de Barcelona ha implantat voluntàriament, això és important, un sistema de gestió de la responsabilitat social segons l'estàndard internacional ICUNET SR10 i que posteriorment ha superat amb èxit l'auditoria d'Enor. ICUNET SR10 ajuda les organitzacions a gestionar la responsabilitat social des d'un esquema de la millora contínua. Permet integrar-la a tota l'organització, tenint en compte les necessitats i expectatives de tots els grups d'interès o stakeholders. Un element que sí és important per a qualsevol tipus d'organització o és encara més en el cas d'una administració pública. Cadascuna de les persones que han treballat per aconseguir aquest èxit mereix una càlida felicitació. Parlant amb l'equip auditor, m'han dit que la Diputació destaca especialment en la qualitat del suport que es dona als municipis barcelonins en múltiples programes socials, la promoció de l'activitat en el tercer sector i la inclusió de clàusules socials i ambientals en els concursos. Que la Diputació de Barcelona és una institució amb una destacada vocació de servei no és una qüestió que Enor hagi conegut ara. Ja fa més de 2 anys, Enor va certificar la Carta de Serveis de la Diputació. I des de llavors, anualment examina que els compromisos adquirits en aquesta, que comprenen el conjunt dels serveis de la Diputació, continuen en vigor. Van néixer fa més de 30 anys, amb l'objectiu principal de ser un agent de desenvolupament i posem a disposició de les organitzacions eines que els ajudin a ser cada vegada millors en camps com la qualitat, el medi ambient, la seguretat o la responsabilitat social. Avui, més de 7.500 centres de treball a Catalunya
demostren el seu compromís en la feina ben feta mitjançant un certificat d'AENOR. Senyora presidenta, gràcies per escollir AENOR com a entitat de certificació. Respondre a la confiança d'una entitat com la Diputació de Barcelona és un orgull i un repte al qual espero que hagin estat capaços de respondre a l'altura de les seves expectatives. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Si em permeteu fer unes darreres paraules, perquè aquest certificat és aconseguit gràcies al treball de tots i totes, al treball dels treballadors i treballadores, a la seva voluntat d'aplicar bé els sistemes de treball, la seva voluntat que aquest treball que realitzen cada dia pugui tenir aquests objectius i complir aquests objectius de qualitat social, els objectius també de qualitat ambiental. Per tant, des de la presidència, des de l'equip de govern, nosaltres podem marcar-vos directrius i objectius, però si vosaltres no els féssiu possibles, si vosaltres no els assumíssiu, si vosaltres no fóssiu els protagonistes reals d'assolir-los, no aconseguiríem fer la feina. Per tant, en nom de tots vosaltres, jo avui recullo aquest certificat, però és un certificat fruit del vostre esforç i del vostre treball. Per això us vull felicitar. Moltes gràcies.